Ens fiquem els dos o què? Vinga, una, dos, cap allà, i tres. És que aquest no tancava. Ficarem a l'altre costat. Vinga! Una, dos, sí! Vinga, nois! Vale, la tornada! Justos! Vamos! Vinga! I aquí dalt. Mireu allà la càmera! El Carmel, millor que el Tiri. Ahí. Vale, primer la lliguem a ella. Ei! Tens por? Hola, no. Estàs nerviosa? Sí. Sí? S'agafen aquí ben fort, vale? Aquí, aquí. Vale, un peu, estirem. Vinga, l'altre peu. Vale, ara et giraré, vale? I has ficat l'altra persona. Ahí. Vale, espera, que vaig... Ja haurem de perquè estarem en suspensió. Vinga, el peu per aquí. Ui. Esteu preparades, nenes? Sí. Sabeu què és això d'aquí? Això es diu fortball. Preparades? Ja està, anem-nos! Vinga! Vinga! Enmig de l'atracció. Enmig de l'atracció, és una atracció de... Però és que no toques... Cansa molt això, que sí? És molt guai perquè veus una persona dalt i sembla que va... Ei, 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 ei. Rebote! Cap allà! Vinga! Tota pirada de dins, ¡Liestos! ¡Vamos! ¡Vamos! Vale, agafa't que baixo els peus, vale, un peu, un per aquí. Vale, noies, espera, que m'he ficat, que surto, Esteu preparades? Vamos! Vinga! Rebote! Vinga! Dios! Vale, espera, que llegaré el peu. Agafa't, agafa't, vale. Vamos! Vinga!
Passeu una... L'altre braç, el cap, el cul. Teniu cul? Heu portat el cul? Ah, que el teniu allà darrere, que no el veiem. Doncs escolteu, sabeu fer ballar el cul? Per ballar el cul, si no us poseu drets, no remenen ni de res. Xuxuà, tu para amb el cul, xuxuà, ai, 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 ai. No puc parar amb el cul, xuxuà, xuxuà. No puc parar amb el cul perquè vol ballar. No puc parar amb el cul, un dit. No puc parar la cama, xuxuà, ai, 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 ai. No puc parar la cama, xuxuà, xuxuà.